T'ha passat mai pel cap que podries ajudar a salvar una vida? Soc la doctora Sílvia Aranda García, investigadora i professora de l'INEF de Barcelona, i aquí ensenyem als nostres estudiants en com actuar en una situació d'emergència i també com poden ells ensenyar, perquè siguin uns multiplicadors de l'ensenyament dels primers auxilis i que la població pugui estar més segura, més protegida fins l'arribada d'una ambulància. La recerca que fem a l'INEF és molt aplicada i està pensada precisament per ensenyar maniobres salvadores molt senzilles, aquelles maniobres que fins l'arribada de l'ambulància poden ajudar a salvar la vida de la persona. Algunes de les maniobres que podem ensenyar són precisament coses com el suport vital bàsic, que inclou reanimació cardiopulmonar, on aquí és clau que es puguin fer ventilacions de rescats i una reanimació cardiopulmonar que sigui de qualitat perquè la persona pugui viure i sense seqüeles. Quan una persona es desploma davant vostre, hem de valorar la seva consciència. Hola, estàs bé? M'escoltes? Si no respon, truquem al 112, fiquem l'altaveu, valorem si respira i si no respira hem d'iniciar la reanimació. Compressions toràciques de rescat entre 5 i 6 centímetres de profunditat a un ritme d'entre 100 i 120 i quan portem 30 fem 2 ventilacions. Tan bon punt quan arribi el DEA, el col·loquem i seguim les instruccions de veu. Haurem de col·locar els electrodes tal com marca la imatge. Engegar-lo i seguir les seves instruccions. Una de les altres tècniques que podem ensenyar és, si la persona té una gran hemorràgia, l'aplicació d'un torniquet. El torniquet s'aplica de forma molt senzilla, tothom el pot utilitzar i és una tècnica que també pot salvar vides. Si jo tingués ara, per exemple, una gran ferida aquí o a l'alçada del rellotge, es fica el torniquet 5-7 centímetres per sobre, es fa un primer tirón molt fort, molt fort, se li dona voltes fins que deixa de sagnar, s'assegura perquè no es desfaci i truquem a emergències. Els nostres estudiants aprenen a ensenyar-ho inclús amb material reciclat, perquè ho puguin portar a qualsevol club esportiu o perquè ho puguin portar a qualsevol escola. Podem utilitzar material alternatiu per aprendre, per entrenar reanimació cardiopulmonar i és perfectament vàlid. Simplement amb cartró, amb unes ampolles, podem simular perfectament una reanimació cardiopulmonar. La docència i la recerca que fem aquí a l'INEF dels primers auxilis està en sinergia a nivell internacional amb aliances internacionals d'investigadors en prevenció de l'ofegament, per exemple amb HIDRA, també en societats científiques a nivell estatal molt importants com SEMES, la Societat Espanyola de Medicina d'Urgències i Emergències, i amb grups de recerca que són pioners precisament en recerca en primers auxilis per gent no professionals, com de la Universitat de Vigo o de la Universitat de Santiago de Compostela. Els nostres estudiants al grau aprenen aspectes relacionats amb la prevenció d'ofegament, que és una problemàtica reconeguda a nivell mundial per l'OMS, que es considera una gran problemàtica de salut pública, i aprenen coses com molt tangibles i molt útils, com identificar, per exemple, quan una nena s'està ofegant o com rescatar-la amb seguretat. I després també aprenen algunes tècniques, maniobres salvadores, com poden ser relacionades amb el suport vital bàsic, aquelles maniobres que es fan quan una persona entra en aturada cardiorespiratòria, o com, per exemple, com parar una hemorràgia amb un torniquet. Els primers auxilis inclouen maniobres que són molt senzilles, tècniques que els nostres estudiants poden executar fins l'arribada de l'ambulància, que també poden ensenyar a d'altres, i precisament això pot fer que la població pugui estar més segura davant d'algun tipus d'accident que puguin patir. Així que sí, tu també pots ajudar a salvar una vida.